D'esto. Bon dia, companys. Mireu la pedazo de cuina que tindreu disponible. Fixeu-vos les vistes des de la cuina, accés al balcó. El Chucky. Entrem cap aquí. Mireu el pedazo menjador que tenim amb les vistes també super exterior. Aire condicionat. I si anem aquí al passillo, 3 habitacions. Una habitació, armaris empotrats a tot arreu. Segona habitació, super gran, també amb el seu armari empotrat. I la tercera habitació. També armari super gran. Llavors té un extra que és aquesta galeria. Aquesta galeria que és per fer la rentadora. Teniu la caldera nova, és una Vailand. I tornant cap aquí trobem el quarto de bany. Super pràctic. Quarto de bany i un petit caprichillo. Mira la pedazo banyera jacuzzi. Doncs molt bé, companys, ja sabeu, ens feu una trucada i ens veiem aviat.